Una foto increïble. Saps quin filtre porta? El filtre Osona. Cap filtre, perquè aquí tot és autèntic, autèntic. Mira, veus aquella home d'allà? No és un actor, és en Lluís. I és pastor, pastor. I les cabres? No estan aquí per fer bonic. Són productores de llet amb les que es fan tots aquests productes. Tan autèntiques com el baldaquí de Ribes. No és una reproducció. És una pintura real, real del segle XII. Oi que sí, Judit? Tan real com els 18 quilòmetres de llarg del pantà de Sau, que pots recórrer amb caiac. I això que se sent? És la Jordina, a punt de completar una de les 35 rutes senyalitzades dels centres BTT de la comarca. Ànims! I aquest efecte de so? Així és com sona l'interior d'una església romànica del segle XII. I així... sona el pa de coca de Fogueroles amb llonganissa, llonganissa. No patiu, que no us quedareu amb gana. També tenim la castanya de Viladrau, la sumaia, la carbassa de ferro d'Osona, la ceba bigatana, la mongeta del Collsacabra, la patata del bufet d'Osona o el pa de pessic de Vic. Heu d'agafar forces perquè aquí les festes no se'ns acaben. Osona, una aventura autèntica.